El cuc i els animals salvatges. Això va ser una vegada una llebre que va guaitar a la porta de sa casa i va dir: quin dia més preciós que fa de primavera! Tot el camp està verdet i estan eixint les flors i els pardalets han tornat. Vaig aprofitar el dia i me'n vaig anar a passejar. I allà que se'n va anar xino, xano, xino, xano. Aprofitant la seva absència, un cuc es va ficar dins de sa casa. Així que quan la llebre va tornar i va veure el rastre, va dir: qui s'ha ficat dins de ma casa? I el cuc va dir: jo sóc el gran guerrer, fill del gegant de Curtiale. Jo tiré per terra un rinoceront i de l'elefant faig caca de vaca, perquè jo sóc invencible. I la pobra llebre va dir: en lo menudeta que jo sóc, com podria fer fora aquest gegantàs? I se'n va anar a buscar ajuda. Clar, la llebre tenia molta sort, perquè tenia molts amics i amigues. I com estaven aprofitant aquell dia preciós de primavera, havien eixit a passejar i se va trobar el rinoceront. I li va dir: rinoceront, tu podries ajudar-me a fer fora de ma casa a un gegant que s'ha ficat allí dins? I va dir: clar que sí, amiga llebre. I allà que se'n van anar xino, xano, xino, xano. Quan arribaren a la porta de la casa va dir el rinoceront: qui s'ha ficat allí dins de casa de la meva amiga la llebre? I el cuc va dir: soc el gran guerrer, fill del gegant de Curtiale. Jo tiré per terra un rinoceront i de l'elefant faig caca de vaca, perquè jo sóc invencible. I el rinoceront va dir: ho sento, amiga llebre, però no puc ajudar-te, jo no vull que me tiri ningú per terra. Adéu. I allà que se'n va anar. La pobra llebre va dir: doncs vaig a buscar el més gros de tots. I se'n va anar a buscar l'elefant. I quan el va veure i li ho va explicar, l'elefant va dir: clar que t'ajudaré, amiga llebre, sí, anem. I pum, xino, xano, van arribar allí a la porta i va dir: qui s'ha ficat dins de casa de la meva amiga la llebre? I el cuc torna a ficar una veu grossa i va dir: soc el gran gegant, fill del gegant de Curtiale. Jo tiré per terra un rinoceront i de l'elefant faig caca de vaca, perquè jo sóc invencible. L'elefant va dir: ho sento, amiga llebre, però jo no vull que ningú faci de mi caca de vaca. No te puc ajudar, adéu. I se'n va anar. La llebre va dir: pues si estos que són tan grandosos no me poden ajudar, imagina tu. Ara jo què faré? I en aquest moment va arribar per allí una granota. Croac, croac, què te passa, amiga llebre? Mira, és que se m'ha ficat des de casa un gegant. Ara t'ajudaré jo. Va anar allí quan el cuc li va contestar: soc el gran guerrer, fill del gegant de Curtiale. Jo tiré per terra un rinoceront i d'un elefant faig caca de vaca, perquè jo sóc invencible. I la granota va dir: pues espera't una miqueta que me vas a escoltar a mi bé. Jo puc votar com una catapulta i a més sóc horrible. I el cuc se va assustar tant que va dir: ui, mare, a veure si bota d'un bot se'n va dalt de la teulada i me cau damunt i m'esclafa i me deixa fet una coca. I va així i va dir: és que jo només sóc un cuc. Mira, tots els animals de la selva que havien acudit allí per a veure quin gegantón hi havia allí, quan varen veure el cuc, quina risa que es va entrar. I la llebre se va abraçar a la granota, li va dir: però quin favor que m'has fet. Li donà una gran abraçada per ser tan agosarada. I conte contat, este conte ja s'ha acabat.